Hola a tothom des de la Costa Brava de la urbanització Mas Nou, a Platja d'Aro. Avui farem una visita molt especial. Us ensenyaré una propietat, però no em veureu la casa. I ja us aniré explicant el perquè durant el vídeo. Em dic Marina i esteu al canal de Domlex Realty. Som-hi, doncs. No. Però què vol dir exactament vendre off-market? És molt senzill. Són propietats que no s'anuncien públicament, com aquesta que tinc al darrere. No s'ha publicat a cap portal ni a cap pàgina web. D'aquesta venda ens en vam encarregar nosaltres i una altra agència de Platja d'Aro. I potser us preguntareu, per què us porto a una casa que ja s'ha venut? Doncs em va venir al cap fer aquest vídeo per una història que em va passar fa uns mesos. Una col·lega d'una altra agència molt coneguda, quan ens vam trobar, em va començar a explicar una història. Ja sabeu que ens agrada compartir els nostres èxits i vendes. Doncs em comença a explicar que feia ben poc uns compradors d'Ucraïna li havien comprat una casa a la primera visita, en una urbanització a prop del mar, a Calonge. I a mesura que m'ho explicava i em donava detalls, em vaig adonar que parlava de la meva venda. Eren els meus clients i vaig ser jo qui els va vendre la casa a la primera visita. Em vaig quedar de pedra, però per desgràcia tinc massa bona educació i en moments així no sóc capaç de dir-li a algú a la cara que està mentint descaradament. Eren els meus clients i vaig ser jo qui els va vendre la casa a la primera visita. Em vaig quedar de pedra, però per desgràcia tinc massa bona educació i en moments així no sóc capaç de dir-li a algú a la cara que està mentint descaradament. I precisament per aquesta història he decidit ensenyar-vos-ho i explicar-vos que aquesta casa era off-market i es va vendre gràcies a l'equip de Domlex Realty. Perquè seria molt fàcil atribuir-se la venda d'una propietat que no ha sortit mai a la llum pública. I si no ho explico jo, algun dia ho farà algú altre i, malauradament, no serà de la nostra agència. Per això anirem gravant vídeos d'aquests de tant en tant, perquè els nostres col·legues no s'atribueixin als èxits de Domlex Realty. Aquesta va ser una venda off-market de veritat. No teníem fotos professionals, ni vídeos, ni cap mena de publicació ni tan sols a la nostra web. Aquestes operacions es basen en una altra cosa, en la reputació, la confiança, els contactes personals i la capacitat de trobar el comprador ideal que realment estigui disposat a fer el pas. Al final, l'operació es va tancar i tant el venedor com el comprador van quedar satisfets amb les condicions. I així és com sol ser la feina que no es veu. I ara 4 paraules sobre aquesta propietat. O més aviat, sobre per què els compradors la van triar. Us sorprendrà saber com va començar tot, però aquestes metamorfosis passen molt sovint amb els nostres clients. Al principi, demanaven poder anar a peu a la platja. Una casa gran amb un bon terreny, amb privacitat, però la condició indispensable era poder anar a peu a la platja. De cases així a primera línia n'hi ha molt poques. I un cop més, gràcies a la intuïció de la nostra assessora amb els clients, va veure clar que aquesta casa, de fet, ho comentàvem a l'oficina, que aquesta casa seria ideal perquè és una zona molt tranquil·la. Avui a baix, a les 10 del matí, ja estàvem a 31 graus, hem pujat aquí dalt i estem a 29, corre una mica de brisa marina i sabíem que aquí, fins i tot en dies tan calorosos com els d'ara, la gent s'hi trobaria a gust, bé i sobretot tranquils, sense enrenou. A l'hivern, a més, aquí no hi fa tant de vent de temporal. El concepte d'aquesta casa, com que no és a prop del mar, no acabava d'encaixar amb el que demanaven al principi. I aquí és on es nota la feina de l'assessor, quan sap transmetre i proposar de veure una cosa diferent que potser no s'ajusta del tot a la idea que teniu al cap. I quan els compradors, els actuals propietaris, van venir a veure-la, em sembla que era tot just la segona casa que veien, i tot i que no complia el requisit de la distància al mar, la resta de paràmetres sí que quadraven bastant. Es van sentir com a casa de seguida i llavors vam començar el procés de negociació, que va ser molt llarg, l'anàlisi de la propietat, tot de revisions tècniques, fins i tot hi va venir un estudi d'arquitectura sencer per comprovar l'estat de l'estructura, que tot estigués ben fet i fos legal. Vull dir que va ser una feina de molts mesos. De fet, vam començar a finals de l'any passat i no hem acabat fins aquest estiu.
Però al final tothom ha quedat content, venedors i compradors. I els vaig preguntar com es trobaven aquí dalt de la muntanya en comptes de poder anar a peu a la platja. Em van dir que ara ho valoren moltíssim perquè quan no vius a Espanya tots volem ser a prop del mar. Però quan comences a viure aquí t'adones que a l'estiu a prop del mar hi fa massa calor. I per què us ho explico amb tant de detall? Perquè quan us poseu en mans d'un professional i seguiu els seus consells, si és algú que fa temps que viu aquí i coneix bé el mercat i també el clima, això us pot ajudar a triar la propietat que us resulti més còmoda. Marina, i com es pot saber si un agent és professional? Doncs aquesta és la pregunta més difícil. No hi ha una sola resposta. Però per començar, què us pot ajudar? Mireu sempre quant de temps fa que es dedica a l'immobiliari. Quan es va crear la seva web, si aneu al final de tot de la pàgina, es pot veure fàcilment l'any de creació. A més, avui dia teniu la intel·ligència artificial, li podeu preguntar «Digue'm en quin any es va registrar aquesta agència?» I així ho sabreu. Hi ha casos d'agències de parla russa que diuen que fa molt que hi treballen. Jo mateixa vaig trobar una noia que deia que feia 10 anys que hi treballava, però s'oblidava que a Instagram hi tenia posat l'any i en realitat només en feia 6. I en un altre lloc de la web deia que en feia 12. I així és com els pots enxampar amb aquestes contradiccions. Per això, és clar, trobar bons professionals pot ser difícil, però no impossible. Si busqueu a la Costa Brava o a Barcelona, contacteu amb nosaltres. Si busqueu en altres zones, a la Costa del Sol tinc uns col·laboradors de fa molt de temps, que fa fins i tot més anys que nosaltres que hi treballen. Us els puc recomanar. A la Costa Blanca també tinc un bon contacte. Sé que treballen a l'estil d'aquí, sense comissions estranyes ni despeses extres, i també fa molts anys que són al mercat. Així que ens podeu escriure als comentaris si us interessa, tant si busqueu a la nostra zona com en altres punts de la costa espanyola, i us passaré els meus contactes. Potser algú es pregunta per què van triar precisament aquesta casa. Com ja he dit, buscaven una casa gran, amb un nombre concret d'habitacions i privacitat. A més de la privacitat d'un terreny gran, aquí hi ha un gran avantatge. I els compradors han fet una inversió molt intel·ligent, perquè tota aquesta pineda que veiem al darrere també forma part de la propietat i són 2 parcel·les independents més, és a dir, tenim la parcel·la on hi ha la casa més 2 parcel·les edificables. I els que em seguiu de prop ja sabeu que ara mateix la millor inversió és en terrenys perquè cada vegada n'hi ha menys. Com sol dir, no demanen pa ni aigua, els impostos són mínims i tenint en compte que cada cop n'hi ha menys i es construeix més, és una inversió fantàstica. En un futur, si no vols tota aquesta pineda, o si vols fer calaix, o tens dificultats econòmiques, hi poses una tanca, et quedes amb aquesta parcel·la, que ja és molt gran i maca, i vens les altres 2. O hi construeixes tu mateix i vens el projecte. Hi ha moltes opcions que et permeten, si vols, recuperar la inversió de la casa. Perquè si construeixes 2 cases, ja cobreixes el cost de tota la propietat i fins i tot hi guanyes diners. Per això, quan tingueu por de comprar una cosa que no s'ajusta del tot a la vostra idea inicial, mireu quins avantatges podeu obtenir si compreu en una altra ubicació o en una altra població. És a dir, si aquesta casa tingués només una parcel·la, potser no seria tan atractiva des del punt de vista de la inversió. Però per viure-hi és espectacular. Som al punt més alt de la muntanya de Masnou. Té unes vistes panoràmiques increïbles, el camp de golf al costat i a més és super tranquil sense turistes. És una meravella. Sents com si visquessis en un jardí botànic. Les propietats off-market, com ja heu vist, no estan publicades. Com hi podeu accedir? Per això, a la nostra web tenim una secció de vendes privades. Podeu entrar-hi, deixar les vostres dades i ens posarem en contacte amb vosaltres. I si realment
no és només per curiositat, sinó que teniu el perfil per a una compra així i esteu interessats de debò, podreu tenir accés a aquestes propietats. Bé, amics, aniré acabant. Aquest vídeo serà segurament un dels més curts del nostre canal de YouTube. No vull abusar de l'hospitalitat dels nostres clients que gaudeixin d'aquest ambient tan fantàstic, d'aquest dia assolellat i de les vistes al mar. Nosaltres ens veiem al proper vídeo. Adeu, adeu. Gairebé me n'oblidava. Subscriviu-vos al canal, cliqueu a la campaneta i deixeu els vostres comentaris. I ara sí, adeu, adeu.